L'àrea de serveis mèdics de la Unió Esportiva Olot, coordinada pel directiu Quim Danés, destaca que durant el curs es va fer un bon treball preventiu de lesions. Durant la temporada només ressalta el trencament que va patir Abel Soler al camp de l'Alcoià i les molèsties que van acompanyar el davanter Enric Gallego en el primer tram del curs. Tot i això, l'Olot vol professionalitzar encara més l'àrea i per aquest motiu incorpora un metge a jornada completa, el doctor José González. Ell havia estat aquí amb nosaltres, ja és un metge d'aquí Olot, que està també amb mi a l'Hospital d'Olot, i que ja comença a tenir molta experiència, sobretot en el que seria doncs, el tractament de les lesions per esportives i també per la recerca, l'estudi i el diagnòstic d'aquestes. No? L'Olot també comptarà amb ajuda externa de Ramon Vilà, que coordinarà els fisioterapeutes del club Jordi Vinyes i Joan Comas. Són fisios joves, amb moltes ganes de treballar, els hi falta molt poca experiència, però bueno, necessito un cop de mà. I és bàsicament coordinar que tot ens vagi correcte, que es facin les pautes de fisio i de recuperació que hagin de tenir aquests jugadors que es lesionen, i bueno, junt amb el material que tenim extra del club, pues, si s'ha de fer proves i històries, pues, coordinar-ho tot. D'altra banda, segons els mateixos serveis mèdics del club, per a disposar d'una àrea completa faltaria incorporar un nutricionista per controlar l'alimentació dels jugadors, de cara a prevenir possibles lesions als futbolistes.